Bé, doncs la companyia de teatre musical infantil Pim Pam, som nosaltres tres, som músics i professors de música i bé, la idea va néixer doncs, de l'experiència que tenim en el món de les titelles, en el món de la música i per què no barrejar aquestes dues disciplines, tractant-se de titelles per al teatre infantil. Treballem obres que nosaltres mateixos realitzem, la que hem estat treballant avui, després us explicarem que és sobre un conte tradicional. I bé, la idea doncs, és aquesta, no? Barrejar les dues disciplines, les titelles i la música, amb piano, música en directe, o sintetitzador, depèn també del cas, i doncs, les cançons i les veus en directe, molta participació del públic, intentem també incloure en els espectacles cançons populars que els nens coneixen, i fer-los endinsar-se doncs, i participar del conte i del màgic món de les titelles. Aquesta és una mica la idea de la companyia. Que ens puguem adreçar a altres públics, doncs home, suposo que sí, però ara en principi l'inici d'aquesta aventura l'iniciem amb els més petits, veiem que s'ho passen bé, que els hi agrada i que és un gènere doncs, que podem encara donar molt a parlar. Doncs l'obra que hem estrenat avui, aquí al Cuber, és el Molinet Màgic i els personatges principals són el Jacob i aquest és el Patrick. I ensenya els valors de les coses bueno, i agrada molt. Ell és el germà bo i ell és l'avaro, diguem, el garrepa. I no sé. Després aquest conte ens viu destinat per nens d'educació primària, cicle inicial, i d'educació infantil. I el muntem de manera que ells hi puguin participar, que el puguin entendre. L'adaptem una miqueta, depèn de les edats. I esperem que en el futur poder fer més contes per nens més grans també, i inclús adults, si podem. Sí, i tant. Estem oberts a, bueno, doncs això, a tot tipus de públic. Veiem que de moment amb el públic infantil la cosa funciona, les titelles agraden, els nens participen molt. De fet, ja interactuen molt amb els mateixos personatges, que constantment parlen amb ells. I, de fet, que dintre el paper. Sí, s'emocionen molt. Està molt bé, està molt bé. Sí.